En aquest segon exemple, aprofundirem en un parell de conceptes que, si bé són molt senzills, sí que s'han de saber i s'han de tenir clars i saber-los utilitzar i aplicar com toca. Els dos conceptes són simplement el temps de transmissió i el temps de propagació. Per això, si agafem l'exemple que teniu a les transparències, de la xarxa, que és la mateixa d'abans, fixeu-vos que teníem el router al mig, teníem el host, l'ordinador A, el B i el C. A cada enllaç, de fet, tenim l'enllaç 1, l'enllaç 2 i l'enllaç 3. Tenim un conjunt de característiques d'aquest enllaç. La velocitat de transmissió, la seva capacitat, la seva longitud, la distància, i el tipus de medi, que defineix, en aquest cas, la velocitat de propagació. Em sembla, o l'enllaç 1 i l'enllaç 2 teniu que la velocitat de propagació és la velocitat de la llum, per tant poden ser fibres òptiques, i a l'enllaç 3 el que tenim és que pot ser un enllaç de coure o de cable coaxial, metàl·lic, en qualsevol cas, i per tant la velocitat de propagació sobre aquest enllaç de les senyals, dels bits, és inferior. És 2,8, típicament per 10 a la 8 metres per segon. Agafem, per exemple, simplement l'enllaç, primer enllaç, i anem a veure en aquest enllaç com calculem el temps de transmissió. El temps de transmissió ens podem referir com RTX, un retard o un temps de transmissió, i es defineix, o té la següent expressió, L, la longitud total del paquet, partit per C, on C és la capacitat de l'enllaç. L, insisteixo, longitud total del paquet, incloent les capçaleres i les dades, d'acord? I de C, la capacitat de l'enllaç. I això ens donarà un valor que tindrà unes unitats de segons, donat que és un retard o un temps. Com hem d'interpretar aquest resultat? Això és el temps que triga un paquet que enviï el node A, de longitud L, a ser transmès, a ser ficat dins el medi. Recordeu que els enllaços es poden veure com a tuberies, com a tubs, i el temps que necessitem per ficar un paquet de longitud L dins l'enllaç és el temps de transmissió. Començarem ficant un primer bit, després un segon bit, un tercer bit, fins l'últim bit, l'L, a l'enllaç. I el temps que triguem a ficar tots aquests bits dins d'aquest enllaç és el temps de transmissió. D'acord? Senzill, però és un concepte important. Després, un cop un bit hagi entrat a l'enllaç, aquest bit viatja dins aquest tub, dins aquest enllaç, fins que arriba al final. I triga un temps que depèn de la distància que té aquest enllaç, així com de la seva velocitat de propagació, és a dir, com ràpid es mou aquest bit dins aquest enllaç. Com ho calculem? El retard de propagació és igual a la distància dividit per la velocitat a la que es mou, en aquest cas, el bit. Quines unitats tindrà? Doncs si això són metres, per segon, ens tornarà a quedar segons, donat que segueix sent un retard. Recordeu que això és un temps de viatge. És el temps que triga un bit des que entra a l'enllaç fins que surt per l'enllaç. D'acord? I que, per tant, si ho mirem des d'un punt de vista de bit, quan haguem ficat el primer bit, aquest bit trigarà aquest temps a sortir per l'enllaç. El segon bit, un cop hagi entrat, trigarà el mateix temps. I així consecutivament per tots els bits que tinguem en el paquet.